Avui és un dia històric per tots els pobles, és un dia històric en definitiva per als valencians i per als valencians. Estem parlant de dotar d'un servici que ojalà no tingueren que utilitzar, però que és segur, no? Que vindran més dies tristos, vindran més catàstrofes, vindran més servicis on actuar i ahí és on ha d'estar tots aquests bombers que avui formen part de la família del Consorci Provincial de València. En este acto que ha sido muy importante para el consorcio y evidentemente para los propios opositores que han accedido a estas plazas de bombero y bueno, intentando evolucionar el servicio para completar toda la plantilla que tenemos, que durante el año 2026 pretendemos completar y digamos disponer de toda la potencia humana para poder afrontar las grandes emergencias. Una de les primeres coses que vaig impulsar va ser aquesta oposició. Hem anat sumant places, començarem en 104 i hem acabat en 246. Avui hem demostrat que es podia aconseguir. Som el consorci més potent que el que vam replegar, però és que damunt hem aconseguit que despuntem. I continuarem treballant, no?, perquè a aquestes persones que van a dedicar tot el seu futur al servici públic els han de dotar les millors infraestructures, de les millors ferramentes, volem comprar vehicles nous, volem treballar i dotar-los de bons aparells, bons recursos, per a que donen un magnífic servici a tots els nostres veïns.